La recerca d'un lloc que ni tan sols sap si existeix. Això és el que reflecteix l'exposició Llocs d'enlloc de l'artista d'origen mallorquí Adelaida Murillo, que des de divendres es pot visitar a la Galeria Artemísia de les Franqueses. La idea d'aquesta mostra sorgeix després que l'artista s'hagi relacionat amb els paisatges i la natura en projectes anteriors, tot i que habitualment se sent més interessada pels detalls. En aquesta col·lecció, però, busquen als seus quadres un nou objectiu. Aquell paisatge que potser m'agradaria trobar, però que no sé si existeix o no existeix. Al final el que me'n vaig donar compte és que en el fons jo no sabia ben bé si volia trobar alguna cosa, que realment el que més m'agradava era la recerca d'aquest paisatge i que potser si no el trobava m'era ben bé igual, perquè al final això em dona l'opció de seguir cercant. Aquesta recerca la plasma amb colors molt vius i mediterranis que ofereixen un contrast confortable entre tons càlids i freds harmonitzats amb veladures. Tot i que hi predomina la pintura acrílica, Murillo també ha optat per barrejar-hi olis i altres materials. La tècnica mixta sempre m'ha interessat molt, perquè també em dona la possibilitat d'una recerca com més àmplia al mesclar materials. I llavors has d'anticipar una miqueta a veure si jo mesclo això, quin resultat tindrà, no? Les pintures de Llocs d'enlloc representen paisatges, tot i que no els retraten. La proposta de l'artista mallorquina és intuir-los mitjançant elements que recorden la natura, els horitzons i la llum. A més, el projecte ha inspirat el poema Estimaràs de Teresa Costa Gramunt, que s'exposa conjuntament amb les obres. Es poden visitar fins al 8 de novembre en l'horari d'obertura de la galeria i el dissabte 11 d'octubre la mateixa Adelaida Murillo n'oferirà una visita guiada.